Així estan avui els terrenys de la polèmica urbanització de les covetes a Campos. 10 anys després que s'esbocassin els xalets il·legals i inacabats, la natura ha tornat a ocupar el que el ciment volia tapar. L'abril del 2013, gràcies a un acord entre administracions i després d'una llarga polèmica judicial, les màquines excavadores entraven a la urbanització i esbocaven els xalets construïts a principi dels anys 90. Bon dia. L'única embarcació de salvament marítim en base a les Pitiuses es troba en aquest moment fora de servei perquè està varada per unes tasques de manteniment. Si es produís una emergència marítima en aigües d'Eivissa o Formentera, s'hauria d'acudir ara a la Guàrdia Civil o a particulars pròxims a l'incident. L'embarcació Salvamar a Cruix, en base al port d'Eivissa i encarregada d'atendre les urgències marítimes, es troba varada des d'ahir i no estarà operativa fins divendres. Per evitar situacions de precarietat com aquesta, fa anys que Formentera reclama la necessitat de disposar d'una segona barca amb base permanent al port de la Sedina. L'exbala de Felanitx, Gabriel Tauler, serà jutjat el juny de 2024 acusat d'haver manipulat un concurs per l'explotació de les platges del municipi i afavorir un empresari. El judici tindrà lloc 5 anys després de l'inici de la investigació per uns fets ocorreguts ara fa 10 anys. L'Audiència Provincial ha fixat la data del judici oral per d'aquí a 14 mesos després que les parts no hagin assolit un acord. La Fiscalia acusa Tauler del delicte de prevaricació i frau. Demana per a ell una pena de 2 anys de presó i 20 anys d'inhabilitació. També seran jutjats altres 6 acusats, entre els quals hi ha l'exregidor de platges Joan Ramon Vidal. I avui s'han presentat els actes per al pròxim dia del llibre a Palma. Aquest Sant Jordi participa en 29 llibreries i canvia el recorregut per mort de les obres a la plaça d'Espanya i una desena de llibreries es posaran a la Rambla amb les floristes. A Eivissa, el patrimoni i l'etnografia seran protagonistes del 23 d'abril aquest. Es va presentar la setmana passada, però l'èxit ha estat tan gran que s'estudia fer una segona edició de Les dones de la Sal, d'Esperança Marí. També es presenten llibres sobre la toponímia del litoral de Sant Antoni i Sant Josep, o recull també d'històries de corsaris. Sí, aprofita't. Toni Barrero exposa les seves darreres pintures al Museu de Porreres. L'artista solleric fa una relectura creativa de l'expressionisme abstracte nord-americà en una mostra que recull una 30ena d'obres i que du per títol Pulsiones, nocturnos y duerme velas.